Ai! Aquí us quedeu, nois. Que salvi qui pugui. Ai! Ajuda! Com algú! Ei, Spidey! Un altre cop de negre, eh? M'agrada. Oh! Ai! Oh! Ai! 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 Ai, el que et deia... Tu què fas? Mira endavant, no batis, home! El que li estic dient és que li han concedit un gran poder i potser una gran responsa... Qui demana? Què dius ara? Que l'Spider-Man torna a vestir de negre i torna a fer dolenteries per la ciutat? Vull que tothom el segueixi. Relats de les víctimes. El criminal número 1 ataca la ciutat de nou. Heu sentit, dròpols? Això és el que necessito. I ho vull ara mateix per caçar aquest cap de teranyina. No em puc creure que s'estiguin fent passar per mi, per incriminar-me una altra vegada. Que sigui el camaleó, que sigui el camaleó. Ai, no. Ha pres mal? Pot obrir la porta? Tu una altra vegada? Un altre cop no, jo sóc l'Spider... Ben bé com mirar-se al mirall. Oi, aranyeta blaugrana? Germanet, feia molt temps que no ens vèiem, Estic una mica confós. Vols incriminar-me o aixafar-me? No gaire res si m'ho pares tan difícil, no? Ai! El que de veritat podem fer és carregar-nos a cada cosa que estima. Tan malament et sembla. Ai, ai! Ho deixem per un altre dia. Hi ha gent innocent que hem de salvar. Quan haguem acabat, el món t'ho dirà. Gairebé tant com t'ho diem nosaltres dos.